Bon dia a tothom. Des del Consorci de Comerç, Artesania i Moda us donem la benvinguda a aquesta sessió que gràcies a l'Agència de Ciberseguretat de Catalunya farem ara mateix sobre els Consells de Ciberseguretat per al Comerç, que és ja la segona sessió que fem. La primera va anar superbé i creiem molt convenient tornar a fer un recordatori, sobretot ara de cara al Nadal i al Black Friday. Que ara tants moviments, sobretot d'internet i aquestes coses, tindrem. Sense més, donem pas als companys de l'Agència Catalana de Ciberseguretat, el Manel Medina, catedràtic de l'UPC i director del Màster de Ciberseguretat i Blockchains de l'UPC, i el Josep de la Casa, formador de l'Agència de Ciberseguretat de Catalunya. Moltíssimes gràcies per fer aquesta sessió. I només recordar-vos que la sessió serà gravada i la penjarem al web del CECAM. Estarà disponible per tots vosaltres, per si bueno, voleu recordar punts o teniu qualsevol dubte. Estarà penjada i qualsevol dubte sempre ens podeu escriure a l'email de comerc@gencat.cat. Val? Doncs endavant, Manel i Josep, moltes gràcies i bona sessió. Moltes gràcies, Olga, moltes gràcies. Doncs bé, posem-nos-hi. Si m'avanceu la diapositiva, Manel, si em fas un avanç de diapositiva. Mireu, primer de tot ens hem de presentar, d'alguna manera, més enllà d'aquesta presentació més formal de l'Olga, bàsicament per dir-vos tres cosetes per dir què fa l'Agència de Ciberseguretat. No? I d'alguna manera ho veieu aquí, no? L'Agència de Ciberseguretat de Catalunya té potencialitat per fer governança de la ciberseguretat, dona resposta a incidents, òbviament protecció i prevenció, que hi ha moltíssims, milers i milers i milers, no us espantarem avui, us volem conscienciar i farem avui aquesta part que diu conscienciació. Ens dediquem a conscienciar el món de l'empresa, el món de la ciutadania, famílies, les escoles, etcètera, etcètera. D'acord? Aquesta és una mica el que fa l'Agència de Ciberseguretat de Catalunya. Junt amb l'Agència de Ciberseguretat, si em passeu l'slide, camina o l'acompanya d'alguna manera el que és la que en diem el Centre d'Innovació i Competència en Ciberseguretat. Què fa el Centre d'Innovació i Competència en la Seguretat? Doncs, mireu, que veieu en aquest slide. Es dedica al desenvolupament d'aquest ecosistema, d'aquesta paraula tan de moda sobre la ciberseguretat, innovació en ciberseguretat, tant interna com externa, per tal de fomentar la ciberseguretat en els diferents sectors que conformen aquest ecosistema del que parlava, la cultura de la ciberseguretat, aquesta és una paraula que ens agrada repetir moltíssim, amb la formació, com la d'avui, com a eix vertebrador amb diferents vies de treball, col·laboració amb els sectors especialitzats o material formatiu, com el que anireu veient aquí, i del qual farem un petit tast i al final us explicaré on trobareu molt més de material, perquè això és un passeig. I per últim, doncs, la ciència i anàlisi de dades. Ja sabeu, vivim a l'era de l'anàlisi de dades i, per tant, és un aspecte que cal saber que vol i necessita el mercat en la matèria que ens ocupa. Avui farem, com us deia, un passeig, un tomb, per cinc àmbits, ho hem dividit així, que en conjunt o per separat conformen els eixos d'aquesta cultura de la ciberseguretat de la que us parlava i que cal impulsar. I més ara, ve el Black Friday, ve el Nadal, el tenim a tocar, és a dir, teniu feina. Sobretot vosaltres us ve feina i espero que els que sigueu de comerç i els que no també moltes vendes. No? Per part meva el que jo faré és us posaré en context d'aquests cinc temes que hem escollit i el professor Medina, tant que expert, ell us explicarà què heu de fer, com actuar davant d'un atac o un imprevist i què heu de demanar, i m'agrada sempre dir, d'alguna manera, exigir als vostres responsables, si els teniu en ciberseguretat, informàtics, etc., o als proveïdors en ciberseguretat que tingueu contractats. Us posem un breu vídeo i ens hi posem. Una fallada en el sistema per causes tecnològiques o per errors humans pot arruïnar una empresa. La campanya Negoci per Segur ajuda empreses, emprenedors i professionals de les TIC a protegir digitalment els seus negocis a través de la sensibilització i la formació. Digitalitza el teu negoci. Fes-lo cibersegur. Els actius de negocis són una peça importantíssima en l'estructura de l'empresa.
Per això cal ser-ne conscient i protegir-los amb eines eficaces contra qualsevol tipus de ciberatac. Confidencialitat i privadesa són dos elements que cal garantir d'acord amb la legislació vigent. La informació ben custodiada i protegida és un aval de confiança de cara a clients i proveïdors i signe de reputació digital sòlida. L'ús de telèfons mòbils que fan tasques sensibles i de gran valor de negoci s'ha convertit en una amenaça real que les empreses han de tenir en compte. Per això, cal controlar i revisar periòdicament els accessos i permisos atorgats. Tenir còpies de seguretat actualitzades i plans d'emergència que funcionin són el passaport perquè el negoci pugui reaccionar en cas d'incident tecnològic. El triangle entre empresa, clients i proveïdors s'ha de basar en la confiança. I aquesta confiança, imprescindible per a la qualitat i la continuïtat del servei, té com a fonament la ciberseguretat. La ciberseguretat és clau per digitalitzar el teu negoci. Per un país cibersegur, ciberseguretat.cat, Agència de Ciberseguretat de Catalunya. Una fallada en el sistema per causes tecnològiques... No tornem a començar, això ja passa. Avançant la diapositiva, això sempre passa. Bé, heu vist en aquest vídeo aquests 5 canvis dels que us he parlat, us he parlat abans i ara en farem aquest breu repàs. Un detall que m'he oblidat abans, si teniu dubtes, preguntes, qualsevol cosa, aquí hi ha el Questions and Answers o el chat, on vulgueu, i la meva companya Laura, que està al darrere, les anirà recollint i després us en donarem resposta a la part final. D'acord? Mireu, comencem. Protegeix-te del programari maliciós. Com podem fer front? Doncs el ransomware, no? I està al màxim protegit. Descriure què és el programari maliciós, jo em sembla que no és gens complicat i segurament tots ho sabeu, no? Però aquí estem, com diem sempre en pedagogia, hem d'anar reafirmant els conceptes, no? Què és programari maliciós? Doncs és algo que és hostil, que és intrusiu, i la seva missió, bàsicament, és envair, danyar, deshabilitar ordinadors, sistemes informàtics, xarxes, tauletes, dispositius mòbils, i sovint, fins i tot assumint, el control parcial de les operacions d'un dispositiu. Com, per exemple, com diem aquí, el ransomware, no? Del que de ben segur que n'heu sentit a parlar, perquè no hi ha dia que no afecti una empresa, universitats, com va passar el cas de l'Autònoma, o com fa 4 dies, 3 hospitals de casa nostra que van patir un ciberatac. El ransomware és un tipus de codi maliciós que impedeix als usuaris accedir al seu sistema o als seus arxius personals i que exigeix el pagament d'un rescat per poder accedir de nou. Segurament ja ho havíeu vist, però us ho recordeu. Els efectes d'un cas d'aquest tipus que té sobre el negoci pot arribar a ser catastròfic i pot posar en perill el futur del vostre projecte o una part de l'estructura si no teniu un pla de contingència clar i poderós per reaccionar. Després us en parla el professor Medina. Però això és important, que protegiu totes les dades sensibles de qualsevol codi maliciós o de qualsevol intrusió de tercers amb finalitats delictives. No? Disposar de les proteccions i solucions disponibles al mercat que anulen, o si més no, minimitzen, perquè ja sabeu que el risc zero no existeix, doncs de l'acció d'aquests incidents ha de ser d'un gran ajut. La ciberseguretat, no em canso de repetir-ho a tots els webinars i xerrades que feu, l'heu de fer entrar a casa vostra. Com feu les nòmines, o aquí, o els IVAs, o tot el que aquella feinada que teniu els empresaris. La ciberseguretat l'heu de fer entrar a casa vostra, tant si o no. Tant si parlem d'un comerç petit o més gran, d'una empresa més petita, d'un autònom sense treballadors, cal crear aquesta cultura del que us parlava abans de ciberseguretat. L'objectiu és garantir la continuïtat i protegir la informació més sensible. Si un negoci va malament, que no sigui perquè ens han atacat. Ha de ser per altres qüestions, que ja podreu analitzar d'una altra manera, però no perquè heu rebut un atac. No? A mi sempre m'agrada dir, i em repeteixo molt, és que els efectes d'un malware en un ordinador familiar o de casa doncs normalment acostumen a ser emocionals. No? Podem perdre fotos de quan els nens eren petits, dels viatges, potser ens agrada escriure poesia i tenim allà algun relat. Bé, però si això passa a l'empresa, els efectes són econòmics. Si el negoci, a més, és familiar, llavors potser hi sumem les dues coses, emocionals, econòmics, no? I la suma farà molt de mal. No? I molt important, hi ha una falsa idea, per bé que els exemples que anem posant, i avui també us en posaré,
Acostumem a parlar de grans empreses, bàsicament perquè són els que expliquen que han patit un ciberatac, perquè hi ha molt de pudor en aquest aspecte, però per molt que sempre sentiu casos de grans empreses o grans hospitals, universitats, els ciberdelinqüents tenen per objectiu també els petits. És a dir, de fet es diu que els petits negocis tenen 3 vegades més probabilitats de ser objectiu dels ciberdelinqüents que les grans empreses. Per tant, això va per tots, no només per les grans companyies. Ho dic perquè ara veieu aquí uns exemples i acostumem a anar pels grans, però és que són els que ho expliquen. No? Aquí, perquè us feu una idea de què és això del ransomware, Castell és una empresa que ofereix eines per a serveis IT en remot. Ens va patir un atac de ransomware, diu que és dels més grans que ha existit, no? Com que aquesta empresa està connectada a centenars d'altres empreses d'arreu del món, em sembla que Castell és nord-americà, i ofereix els seus serveis, doncs aquest ransomware va acabar afectant a moltes companyies. Entre ells, això de cop és una cadena de supermercat suec i, bueno, em sembla, més de 800 supermercats van quedar inhabilitats, no? És a dir, fixa't, ataquen a una persona i acaben rebent tercers i quarts i cinquers, no? I el cas Llobet potser el vau veure perquè fins i tot, si no recordo malament, se'n va fer, no sé si era un 30 minuts o un sense ficció, em sembla que era un 30 minuts. És a dir, aquest és més nostrat, va patir un ciberatac que va bloquejar tots els supermercats Llobet, són de la zona del Bages, segurament els coneixeu, i bé, els va deixar sense dades ni abastiment. Els hi van encriptar tot i els van demanar un rescat inassumible per l'empresa, a part que recomanem sempre que no s'ha de pagar. L'empresa no tenia còpies físiques i durant aquelles setmanes no van poder accedir a cap dada. No? Per exemple, no sabien els preus dels productes, ni l'estoc dels magatzems, ni els proveïdors. És a dir, poca broma perquè van patir moltíssim. Ells ho van fer molt bé. A mi m'agrada posar-lo com un exemple de màrqueting perquè ho van comunicar als seus clients. És a dir, mira, fins i tot en les caixes posaven un cartell dient no tenim estoc perquè ens hem patit un ciberatac, que és el millor que s'ha de fer, parlar clar i explicar el que et passa. No? Però bé, són uns exemples perquè vegeu que aquí pot rebre tothom i són coses tremendes. I això passa cada dia. Manel, és el teu torn. Molt bé, doncs moltes gràcies. Gràcies, Josep. Us volia comentar per veure com ens podem defensar d'aquest tipus d'atacs. El primer bloc que estem comentant és això, el programari maliciós, el malware. La protecció bàsica és utilitzar un antivirus, però hem de pensar que els antivirus en realitat serveixen per detectar virus coneguts. Però, clar, els malfactors, com ja ho saben, doncs els van canviant constantment els virus, van esbrinant quina característica del virus és la que fa que sigui detectable per als antivirus i llavors la canvien perquè l'antivirus no el pugui detectar. No? I llavors, per això, els antivirus moderns el que fan és detectar comportament anormal dels sistemes. No? Per exemple, el cas que comentava el Josep del ransomware, doncs detecten quan es fa uns accessos molt sovint als discos, que ho fa aquest programari maliciós per xifrar els fitxers, i llavors doncs, quan detecta que hi ha un accés d'utilització de l'accés del disc, doncs suposa que és un comportament anormal i llavors bloqueja l'accés al disc perquè no, ningú pugui fer cap canvi en cap fitxer. I, per suposat, llavors tampoc es poden xifrar. No? Llavors, aquest tipus de coses són les que, o si algú està enviant molta informació des dels nostres sistemes cap a l'exterior, és que algú ens està robant dades i ens està robant informació. Llavors, això és el que fan els virus més moderns. No? L'altra cosa que és, diguem, com arribem a tenir aquest compromís, com s'arriben a infectar els nostres ordinadors d'aquests programes maliciosos, doncs mitjançant la majoria de casos d'enginyeria social, o bé algú que ens envia un correu, un missatge, doncs, dient que visitem un lloc que sembla ser un lloc original, però que en realitat és un lloc fals, o bé és el lloc original, però que ha patit un atac i està compromès, i per tant, doncs, qualsevol que el visiti, doncs, se li comprometrà el seu navegador i de retruc el seu ordinador, o bé també moltes vegades el que es fa és regalar USBs amb sorpresa, perquè connectant l'USB a l'ordinador doncs, es compromet, aquest ordinador es carrega un programa maliciós
en l'ordinador jo això ho comprometo. I això pot passar, com deia el Josep, no tan sols en els ordinadors de l'oficina, sinó també els ordinadors de la feina. No? Els que teniu petits comerços, que moltes vegades doncs, esteu treballant des de casa, doncs, fent el que deia el Josep, les nòmines, la comptabilitat i tal, perquè ho feu fora d'horari de feina normal, d'apertura del comerç, doncs això pot fer que qualsevol persona de la família que comparteixi la xarxa i es comprometi, doncs se li han compromès un ordinador diguem, particular i aquest ordinador particular doncs, compromet a l'ordinador de la feina quan el tenim connectat a la xarxa domèstica. I finalment, els correus electrònics contaminats, que bueno, com deia abans, és una de les formes de difondre els correus a través d'enllaços, però també a través de documents directament fitxers adjunts en el correu. Per tant, heu de tenir molt en compte quan rebeu un correu del que diem no desitjat, és a dir, que nosaltres no esperem rebre aquell correu amb aquell annex adjuntat, doncs hem de sospitar i no obrir-lo. Perquè moltes vegades només a l'obrir-lo ja s'executen coses diferents de les que nosaltres esperem. No? A vegades el que fan és que li canvien l'extensió del... posen nòmines.pdf i en realitat després d'aquest punt pdf hi ha un punt exe i aquell programa doncs, que a nosaltres ens ha semblat que era un pdf en realitat és un executable. I llavors quan ens fan això normalment no només és que és un missatge no inesperat sinó que a més potser ens hem de fixar en el remitent que realment sigui el remitent exacte que volem. I llavors, doncs, també el contingut del missatge. No? A vegades deien que els continguts dels missatges d'aquests maliciosos estaven mal escrits, però avui en dia ja no ho estan, perquè la gent que fa aquest tipus d'atacs són gent local, que ja ens coneixen a nosaltres, i ens estan fent un atac més o menys dirigit. Però ens intenten incentivar que contactem el més aviat possible i diguem que si no ho fem ens serà un gran prejudici, i que, per tant, doncs, ha de ser una cosa molt urgent. Vale? Per tant, heu de tenir en compte i sospitar de qualsevol missatge que tingui aquestes característiques. Ja Josep us explicarà el segon bloc de problemes que us volem ressaltar. Gràcies, Manel. Passem la diapositiva. Gràcies. La informació, el valor de la informació. Us he dit al principi, fem un tom i un passeig, però després us explicaré com heu d'anar més enllà de tot això. És a dir, no cal que us apunteu al màster que dirigeix el professor Medina, que si algú vol endavant, però per portar els vostres negocis n'heu de saber una mica més. Avui us estem fent les pinzellades i us donarem la guia, diguéssim, perquè arribeu a saber-ne una mica més. Ara us parlem d'això que en diem el valor de la informació, que com diu aquí, doncs parlem de confidencialitat, de privacitat, i d'un tema molt important i que jo hi dono molt de valor i ho és avui en dia, que és la reputació del comerç per tot allò que diem. És a dir, abans la gent doncs, anava explicant les coses. Mira, aquesta botiga és això, aquesta botiga allò. Ara tot això està a les xarxes i a vegades tenim un problema aquí. No? O alhora, com nosaltres ens veiem a les xarxes? Hem de saber fer bé les coses. No? Dir, el vostre negoci, treballeu amb informació de clients i de proveïdors. I en la mesura que protegiu aquesta informació, a més de protegir el vostre negoci, també els protegiu a ells, diguéssim, no? Insisteixo, m'agrada sempre repetir-me molt, en que els dolents, per dir-ho així, els ciberdelinqüents, no fan diferències en àmbits de negoci ni en mides, d'acord? És a dir, això, jo soc petit, no va amb mi, va amb tothom, eh? I per això estem avui aquí. Llavors, en aquest entorn digital, la ciberseguretat, doncs, com us deia abans, ha de ser un element fonamental, també d'alguna manera, per presentar-vos com un negoci confiable. Això us dona caché, diguéssim. No sé si és una paraula molt nostrada, que no ho és, però m'enteneu tots. Sigui quina sigui la mida, l'activitat del negoci, per protegir, i si oferiu, per exemple, serveis de reserves online o altres on recolliu o tracteu dades perquè serviu productes online, etc. Tota aquesta informació, mitjans de pagament, adreces d'enviament, facturació, tot ha de quedar molt clar que està tot ben ciberprotegit i ho heu de vendre així d'alguna manera. No? Quan parlem de ciberseguretat, no parlem només de virus o de ransomware, com fèiem ara. No? És a dir, parlem d'altres coses, com això que us deia, de la reputació i la gestió
que sabem fer d'aquesta. No? Avui en dia, la majoria de negocis teniu, i si no ho tindreu, presència a internet. Jo segurament tots en teniu, no? De forma activa, per la vostra acció, però a vegades també de manera passiva, per l'acció dels usuaris o clients. És a dir, tu potser no tens una pàgina web del teu comerç, però algú en algun espai, està a Google, qualsevol lloc, està parlant del teu comerç, en positiu o en negatiu. I, per tant, s'ha d'estar molt alerta, no? Doncs per aquest motiu és d'especial importància, però és que feu el que es diu un monitoratge, és a dir, de la vostra presència a la xarxa i fer-ne una gestió adequada. Això és molt important, la gestió que feu. Els atacs externs són ciberatacs que solen tenir com a objectiu el robatori d'informació sensible del negoci, filtrar o vendre-la. I alhora també la difamació de la marca a internet. Llavors, els atacs interns, que també n'hi poden haver, poden tenir una intenció més de filtrar informació o publicar detalls de l'empresa i això també pot passar i heu d'estar atents. No, compte, si sou petits, potser esteu pensant que això de filtrar informació no va amb vosaltres. Doncs llavors penseu que els atacs també poden produir-se pel desconeixement de les conseqüències. En el cas, per exemple, d'un treballador que publica a internet una informació classificada sense ser-ne conscient. El món se'ns ha complicat molt. Ens ha donat moltes avantatges, però la tecnologia d'alguna manera ens ha complicat. No? Llavors, des del moment que heu iniciat la vostra estratègia a la xarxa, heu començat a crear el que es diu l'estratègia d'empremta digital. Això és una cosa que els explico als adolescents quan vaig a les escoles. Compte amb el que pengeu perquè esteu fent marca, us esteu projectant. Doncs les empreses, els negocis, encara heu de ser extremadament més curosos. Si em passes la... Ja me l'has passat a les slides. Mireu, això són tres exemples que m'han semblat, si més no, curiosos, perquè veieu com resoldre problemes de gestió. És ja ho diré demà que no em surt la paraula ara, de reputació. Mireu, aquesta primera imatge que veieu a l'esquerra d'aquests nens, això és H&M, que diem sempre. Llavors, ells van retirar de la seva web aquest nen negre que porta una dessuadora perquè l'Emma posa el mico més guai de la jungla. L'empresa de moda va demanar disculpes perquè va rebre una allau de crítica de les xarxes socials perquè consideraven la foto, òbviament, racista. Jo també la considero, òbviament, racista. Em sembla que salta a la vista. Però això va estar molt temps, a la pàgina web. La frase, en aparença, és inofensiva. És a dir, però el context en què ha aparegut, doncs clar, va desfermar aquesta onada de crítiques a les xarxes socials. La polèmica va venir perquè a la botiga en línia de la firma d'H&M aquesta peça la porta posada doncs, aquest nen negre. Per afegir més llenya al foc, si veieu, a la mateixa web, l'altra dessuadora, la que porta el nen blanc, posa que hi apareix aquest tigre, diu, expert en supervivència. És a dir, a veure si ens entenem. El nen negre és el mico més guai de la jungla i el blanc és expert en supervivència. Aquestes coses, és a dir, hi ha gent amb molts màsters en màrqueting que no se'n dona compte d'aquests disbarats. No? La companyia sueca va demanar disculpes a totes les persones que se sentissin ofeses i la dessuadora no la van treure del mercat. El que sí que van fer va ser treure la foto del nen negre de la imatge. Curiosament, la del nen blanc sí que seguia allà. Jo em pregunto per què no també podíem haver posat la mateixa o a la inversa, una cosa d'aquestes. No? Bé, us explico això perquè les empreses, quan són molt grans, tenen la capacitat d'actuar una mica com volen. Fan silenci, canvien, demanen una disculpa, però difícilment una empresa cau per una cosa d'aquestes. Però les petitones sí. Les petitones s'han de vigilar. Perquè si tu ets un negoci molt petit i comets una errada com aquesta, te'n pots anar a Norris, eh? Se te'n pot anar al negoci, d'acord? És un tema de gestionar. Els de Mango, aquest cavaller de Mango, per exemple, la línia de moda, no sé si ho coneixeu, Violeta de Mango, no sé si algú aquí feu comerç, coneixeu bé, doncs amb les talles de 40 de 52 li van claure les crítiques a les xarxes socials, fins i tot a partits polítics. Em sembla que va arribar al Congrés, fins i tot aquest tema. Per què? Perquè deien, per Mango, la 40 es considera una talla gran. I clar, van ser acusats de fomentar l'anorèxia, la bulímia. Llavors, la companyia va optar per no fer declaracions i remetre una nota de premsa de presentació de la marca que no posava res sobre la talla 40. És a dir, una mica de soroll, que potser fins i tot va donar més visibilitat a aquest concepte de Violeta, i punt. És una opció fer aquest silenci, però que s'ho pot permetre a Mango, que em sembla que és una gran companyia, amb molts diners, etc. I t'ho pot permetre. Si sou petitets,
el silenci no em sembla la millor opció. Air Europa, per exemple, va fer el mateix el 2000, això és del 2013, però sempre m'agrada posar-ho com a exemple. Una passagera en cadira de rodes, a la qual no van deixar posar sense acompanyant, ho va denunciar a Twitter. Doncs molts la van secundar, també aquest cas va acabar al Congrés. Tot i així, l'aerolínia no va dir res. Va danyar seriosament la seva imatge i reputació, però segueixen volant. Tot i així, els que ho recordem, a mi em va passar també una cosa amb Ryanair, dius, doncs jo amb aquests no hi volo més. Podem optar per aquestes coses, els usuaris, després. És a dir, aneu, doncs per això, quan som petits, encara hem de vigilar més perquè no tenim els recursos per suportar una campanya de desprestigi d'aquest tipus. Us deixo amb el Manel, que us dirà exactament què heu de fer davant d'aquestes coses. Gràcies, Josep. Doncs volia continuar. És que abans he clicat per avançar la imatge i no m'ha seguit. Perdoneu. Doncs el que volia dir és que, bueno, sobre el que ens ha dit, per una banda, hem de protegir l'accés a la informació. Una de les coses que poden passar és que algú suplanti la nostra identitat i per tant, doncs, ens robi els nostres perfils i els utilitzi per enviar missatges falsos en el nostre nom. Per evitar això, doncs, el que hem de fer és procurar utilitzar el doble factor d'autenticació, que és una manera d'evitar que si algú ens roba la contrasenya perquè, bueno, doncs, ens l'espien, doncs no pugui suplantar-se perquè també necessitaria trobar-nos el dispositiu mòbil i la biometria que nosaltres podem utilitzar per validar els accessos als nostres sistemes, no? I també, doncs, bueno, en el cas, com deia abans, els atacs que es van produint normalment des del moment que ens troben la credencial fins que ens fan la mal i feta, doncs, per exemple, doncs, a lo millor la setmana passada o aquesta setmana, doncs, han robat les credencials amb la idea de que quan arribi el Black Friday d'aquí 2 setmanes, doncs ens suplantaran. ¿Vale? Però durant aquest temps, doncs, han estat mirant què és el que feien, preparant l'estratègia de l'atac, etc. Llavors, això és el que heu de procurar mantenir protegit i, per tant, doncs, canviar-la sovint perquè, sobretot abans d'alguna campanya, evitar que si algú està a l'espera, doncs, pugui atacar-nos. No? La segona cosa que hem de mirar és la que comentava el Josep, la reputació del nostre comerç, perquè fent el que se'n diu en l'argot ecosurfing, és intentar veure què se'n diu de nosaltres a la xarxa per detectar aquests atacs que ha comentat el Josep, molt interessants, no? Que es comenta sobre nosaltres a través de les xarxes socials, què és el que en diuen de nosaltres, i no només això, sinó la possibilitat de que algú hagi creat un perfil fals suplantant-nos a nosaltres, no? Per exemple, doncs, ell ha comentat això de Welling, però a Ryanair els hi va passar una cosa semblant, els hi van suplantar la identitat i durant mesos aquest perfil fals de Ryanair va estar enviant missatges, notícies de l'empresa i tal, i ells van dir, mira, tenim un community manager gratis, no? Però en un moment determinat, doncs, des d'aquest perfil fals que tenia ja, no sé, 4.000, 8.000 usuaris, doncs ells van llançar una oferta dient, si venen bitllets d'avió, suposadament de Ryanair, molt baratos. Llavors, a banda de l'estafa de la venda del bitllet barato, es quedaven a les dades dels usuaris. No? I per tant, doncs, això llavors ja sé que li va fer una mica de mal. I finalment, doncs, des del punt de vista d'operació, doncs, hem de procurar, doncs, controlar que la informació que estem utilitzant és una informació correcta. Ell ha comentat el cas de Llobet, que no tenien els preus dels productes. Doncs, bueno, això hem de procurar que ningú ens els pugui canviar, que no puguin, que la informació que nosaltres estem utilitzant, a vegades el codi QR no el llegim, no? Si algú el modifica, almenys ens en donem compte, no? I, per tant, doncs, podria succeir que estéssim venent productes per sota del preu de cost nostre i, per tant, perdent diners, no? I això també ha passat, també s'ha donat aquest cas durant l'època del Black Friday o de Nadal,
de campanyes de venda massives que algú rep un atac i l'endemà s'han donat compte que ha venut 1.000 productes a la meitat del preu de cost i, per tant, doncs, clar, com els ha venut aquell preu, els ha de lliurar, de subministrar. I llavors doncs, pot perdre molts diners. No? Ja et torno a passar la paraula, Josep, pel tercer bloc. Gràcies, Manel. Molt bé. Ja veieu que això és un pim-pam que ens anem a fer. El Manel i jo fem un tiqui-taca per fer-vos-ho més amè, per no fer discursos llargs i acabar-vos avorrint. Volem que això sigui dinàmic i, sobretot, molt interessant per vosaltres. Dispositius de feina segur, titulem aquí. Bé, els mòbils. Són ordinadors. Són unes eines tremendes que portem a la butxaca, que donem a la canalla amb una alegria tremenda, però això ho parlem un altre dia i heu d'estar molt al tanto. Des del naixement de l'evolució tecnològica, doncs jo sempre m'agrada dir que doncs, ha servit per millorar les nostres vides, òbviament, no? Però aquest salt tecnològic espectacular que hem fet en pocs anys, no us explico, arran de la pandèmia, doncs ens obliga a obrir els ulls i a viure en alerta constant, doncs si no voleu que l'impacte econòmic ens faci, com us deia abans, ens faci molt de mal. I els mòbils doncs, són ordinadors sofisticats que portem a la butxaca i això és important anar-nos-ho recordant uns als altres. No? Els mòbils, d'alguna manera, estan substituint de manera progressiva els ordinadors, no completament, però sí, però molta gent, i quan va sortir al carrer, agafa el cotxe, se'n va a vendre amb un mòbil o amb una tablet. Llavors, d'alguna manera, s'ha convertit en el principal dispositiu per navegar per internet, no? Tot i els seus múltiples beneficis, que òbviament els té, el seu ús també comporta doncs, molts riscos, perquè s'ha convertit també en objectiu prioritari dels cibercriminals. Els telèfons mòbils són la principal via d'entrada de ciberatacs corporatius a Espanya. Poc problema amb això, ho repeteixo, són la principal via d'entrada de ciberatacs corporatius a Espanya. Concretament es parla de que un 41% dels ciberatacs a empreses espanyoles es produeixen a través del telèfon mòbil, ja siguin telèfons corporatius o telèfons mòbils personals usats per treballar. Una cosa que heu d'analitzar molt bé. Que li diguin, si no, el totpoderós Jeff Bezos, el fundador i màxim accionista d'Amazon, al març del 2018, un grup de ciberdelinqüents va aconseguir infectar el seu telèfon mòbil amb un spyware que potser us sona d'alguna cosa. Jo diria que n'han parlat una mica a la tele de tot arreu, que es diu Pegasus. Però us he posat l'exemple del Jeff Bezos, que no sigui el cas. Vull dir que això rep absolutament tothom. Exemples, no sé, per exemple, l'smicing, que en diem, no? Que sovint sentiu parlar del phishing i també hi ha una versió anomenada smicing, etc. No? Que són els SMS, no? El principi és el mateix, és a dir, obtenir informació personal, però aquesta vegada el que fan els cibercriminals, els ciberdelinqüents, és usar missatges falsos d'SMS. Coneixeu tots i ho rebem tots aquestes coses. Vale? Heu de vigilar molt, perquè clar, quan afecta l'empresa, el que dic sempre, no? Que fan és fingir ser una empresa públicament coneguda, un banc o una administració per enganyar el destinatari i que feu a clic al link, no? La pràctica més utilitzada és el que en diem, abans us en parlava el Manel, la enginyeria social, no? L'intercanvi, per exemple, també de SIM, hi ha forats de seguretat, com el que es diu el Zero Day, en els ordinadors, i de la mateixa manera els telèfons mòbils també pot passar. No? I els atacants el que fan és aprofitar i crear tècniques fraudulentes. No? Aquest és el cas, per exemple, per posar-vos un exemple, d'intercanvi de SIM, de la targeta SIM, del cofundador de Twitter, no? El Jack Dorsey. No? Ell en va ser víctima. Es fa passar per la víctima, el criminal es fa passar per la víctima i contacta amb el seu operador mòbil. Fingeix haver perdut el terminal o que li han robat el mòbil. I gràcies a la portabilitat, doncs demana transferir el número a un telèfon amb targeta SIM diferent. Doncs les trucades i missatges comencen a ser redirigits. El dolent és lliure per preguntar per codis de connexió temporals, etcètera, etcètera. És a dir, passen moltes coses d'aquestes i llavors us he parlat del Jeff Bezos, us he parlat del fundador de Twitter, que aquest suposo que s'ha fet molt ric ara venent la companyia d'Elon Musk. Aquesta gent també pateixen atacs, per tant ens pot passar a tots. No? T-Mobile, per exemple, va ser víctima d'un atac que va afectar més de 100 milions dels seus clients l'any 2021. No?
la informació, recuperar la informació de contacte de les víctimes, el número de seguretat social, el carnet de conduir, etcètera, etcètera. És a dir, hem d'anar molt al tanto perquè noi ens venen per totes bandes. I, per tant, els mòbils, no us penseu que és una eina que no té perill, sinó que en té moltíssims, tants com l'entrada a l'ordinador. El professor Medina us explicarà com heu de fer per estar alerta de tot això. Bé, doncs moltes gràcies, Josep. En realitat ja n'hem parlat una miqueta de totes aquestes coses. Per una banda, doncs, ja us he comentat el tema del robatori d'identitat, la utilització de dispositius compartits entre la feina i la feina, entre la feina i els personals i la domèstica, vale? I també a vegades, bueno, petits comerços també compartir amb fills o família també pot ser perillós, eh? Però sobretot, ja més en general, això del bring your own device, deixar que els treballadors utilitzin els seus dispositius personals per temes de la feina, llavors hem de controlar quines aplicacions els hi deixem utilitzar perquè per evitar que pugui haver fuites d'informació incontrolades, no? I l'altra cosa que és important comentar és que si perdem el dispositiu mòbil, hem de procurar tenir els sistemes preparats. O sigui, algun dia hem de dir, què passa? Hem d'agafar el nostre dispositiu mòbil i dir, l'he perdut. L'altre dia amb un amic, pues, vam fer l'exercici, i en realitat estava dintre de casa, però no el trobaven. I llavors vam dir, no t'apunyis. Anem a mirar i llavors vam procurar utilitzar el mecanisme, pues, d'Apple o de Google o qui sigui, que tenen mecanismes per intentar averiguar on es troba el dispositiu mòbil, no? Es pot aconseguir que piti des de distància, que ens doni la geolocalització, etc., per poder recuperar-lo el més ràpidament possible. Evidentment, si ens l'han robat, ja s'encarregaran d'intentar evitar que això pugui tenir èxit, no? Que els puguin trobar realment. I moltes vegades el que fan quan ens troben el dispositiu és intentar aconseguir la nostra adreça, la nostra llista de contactes, per extorsionar-los amb ells i per tant, doncs, si és un dispositiu de feina que tenim els contactes de feina, doncs desprestigiar la nostra empresa perquè no hem sigut capaços de bloquejar aquest atac als nostres proveïdors o clients, no? I per tant, doncs, hem de tenir en compte que perdre el dispositiu pot significar, evidentment, perdre informació, perdre dades, les fotos que deia el Josep, de família, etc., però també pot tenir una repercussió en sentit contrari, que algú ataqui els nostres contactes demanant-los diners per enviar un missatge a tots els nostres contactes dient, he trobat aquest missatge, no puc contactar amb el propietari del mòbil, perquè evidentment no té el mòbil, el tinc jo, que l'he trobat en una paperera i necessito que m'enviïs 50 euros per poder-li enviar el telèfon a casa seva per missatge. Vale? Que evidentment és mentida, però hi ha gent que pica i li envia els 50 euros per Bizum perquè pugui fer la transferència perquè el seu amic s'ha quedat sense mòbil i no pot contactar amb ell. No? Bueno, aquest tipus de coses és la que heu de tenir en compte en el nostre dia a dia. No? Fer aquestes simulacions de veure si sou capaços de recuperar el vostre mòbil, de portar la informació. Va, ha marxat el Manel, ha marxat. Seguim amb aquest breu passeig, amb aquest tomb. Còpies de seguretat, tema importantíssim. Vaig a repetir-me, em sembla que això serà la quarta vegada que ho dic. Per petit que sigui el vostre negoci, un ciberincident greu pot ser una sotregada important i posar en risc fins i tot la viabilitat del vostre negoci. Ara el Manel parlava d'un amic seu, jo també us en parlaré d'una meu. Tinc un bon amic que té un petit comerç a la ciutat on jo visc, que no cal que us les expliqui, no és Barcelona, és una ciutat propera, i fa poc li parlava d'això, que ell està a la botiga amb una altra persona que l'ajuda. Bueno, em va dir que tant sentim i que jo em acabo estirant els cabells, no? I al final et sents impotent, no? Dic, a mi no m'ha de passar res, qui m'ha de fer mal a mi? Si jo, si aquí, pobre de mi, jo aquí treballo per guanyar-me la vida i just a vegades. I més ara, no, encara estàs en més perill, perquè el ciberatac a les grans companyies tenen recursos. És a dir, si el senyor Sara l'ataquen, té recursos per superar això. Si tu ets una botigueta molt petita, potser no tens recursos per superar. I, per tant, la mida m'és igual. Sobretot, feu les coses ben fetes. Llavors, davant d'aquest tipus de contingències,
L'única solució eficaç és la prevenció, com sempre, com diuen els metges, amb l'atenció primària. Llavors, hem d'implementar un bon sistema de còpies de seguretat que d'alguna manera us permeti assegurar la continuïtat del vostre negoci en el cas de que les dades quedin compromeses. El risc zero, com he dit abans, davant d'un incident de seguretat no existeix. A mi em sembla que això ho hem sentit al llarg de la vida en molts aspectes. El risc zero no existeix en res. No sé, avui estem, com diuen la gent gran, avui hi som i demà ja no hi som. Per tant, precisament per això cal estar ben preparats, perquè en cas d'incidència el negoci doncs, es vegi afectat al mínim possible. I és necessari tenir bons plans d'emergència, còpies de seguretat, per garantir la continuïtat de la nostra activitat. Ara el Manel d'això us en parlarà abastament. No? Si em passes la diapositiva, casos de dades que desapareixen, allò que diem sempre, anem a petar a les grans empreses, però, escoltem, jo l'altre dia vaig rebre una carta de Movistar que els havien atacat, que canviéssim la contrasenya de la wifi, perquè les nostres dades, ells diuen que no les han robat. Bueno, el que digueu, però que les meves dades estiguin a la dark web, no ho tinc cap dubte. Després van venir els d'Orange, abans van ser els de Phonehouse. Us he dit que fan bé les coses aquestes empreses, és a dir, reben un ciberatac, Phonehouse també ho va fer, i t'avisen. I això demà ens ha passat això. Com que el risc zero no existeix, per bé que es que siguin empreses tecnològiques, bueno, perquè jo vaig canviar la wifi, per exemple. No? Ara dades, bueno, se suposa que ells les tenen ben segures, tenen totes les dades, algunes han anat a la dark web, però tenen les dades i l'empresa continua. De fet, no hem notat res estrany. El cas del Consejo Superior de Investigaciones Científicas, aquest va ser ben curiós, perquè això va ser a principis d'any. Es parla de que més de 13.000 científics, 13.500, ho estic dient de memòria, investigadors de prop de 150 centres, perquè el CSIC està repartit en molts espais, instituts i seus de l'organisme, doncs van veure com els seus projectes i estudis s'endarrerien durant setmanes, sense solucions o alternatives per part de l'autoritat competente. No? La situació no va transcendir, allò que us deia, d'explicar les coses o no, fins que alguns investigadors es van començar a queixar, van començar a la xarxa a fer soroll de que els seus de problemes de paràlisi en els seus projectes, van enviar cartes als mitjans, si això és que encara s'envia, doncs, en alguns, i finalment el CSIC va confirmar un ciberatac. Sí, sí. El govern, però això és una entitat pública, afirmava que el sistema informàtic del CSIC doncs, tenia còpia de seguretat de tota la informació, de tota la institució, i que no s'havia detectat cap pèrdua de dades sensible o confidencial. Bé, hi ha aquests forenses, aquestes empreses que es dediquen a investigar què ha passat, i es va poder comprovar que no era així. El tipus de dades que van acabar a la dark web doncs van ser noms, cognoms, correus electrònics, comptes bancaris, imatges de DNI, calendaris de vacances, currículums d'investigadors. Diversos d'aquests documents van ser contrastats per diferents persones, amb personal del CSIC, i evidentment es va confirmar l'autenticitat. No de tot hi havia còpies de seguretat. Conclusió, que malament treballàvem, no? Amb una entitat com aquesta, no? Que no hi havia còpies de seguretat de tot. Per tant, no feu com aquesta gent, feu les coses ben fetes i tingueu molta cura. Manel. No et sentim, Manel, ja et veiem. Bueno, i tampoc em sentiu. Gràcies, Josep. Doncs, com es deia, les còpies de seguretat evidentment les hem de fer, però no només hem de fer les còpies de seguretat, sinó que hem de tenir en compte que en aquestes còpies de seguretat també hi ha informació confidencial. I a vegades hi ha gent que les còpies de seguretat les té en un armari al passadís, té un control d'accés al centre de càlcul perquè ni pugui entrar ni sortir sense ser registrat, però en canvi les còpies estan abandonades, com aquell que diu, amb un passadís o amb un calaix de l'escriptori o en qualsevol lloc. No? Llavors, hem de procurar cuidar-les. Si tenen informació confidencial, les còpies de seguretat també ha d'estar xifrada. I si no, doncs, tot el disc on tenim aquestes còpies, offline, evidentment, s'han de cuidar. No? I llavors, aquí anem a la tercera cosa que us comentava, no? Que és que on tenim les còpies de seguretat? Pues, per una banda, es recomana tenir unes còpies de seguretat actualitzades que es puguin tenir en local, arreglades.
però també també és important tenir còpies al núvol, que són més ràpides i més àgils d'utilitzar. No? Però el que passa és que aquestes que hi ha al núvol a vegades també te les xifren, perquè estan en línia i llavors quan hi poden accedir i al final la que ens queda és la que tenim a casa o desada a la caixa forta perquè ningú ens la pugui robar. No? Llavors, tenim això, les còpies han d'estar en diferents indrets, de manera que ningú ens les pugui... Si algú ens pot destruir alguna, doncs que ens en quedi alguna altra per tirar enrere. No? També hem de ser capaços de, el que us deia abans, de fer simulacres, és a dir, agafar i algun dia, doncs, a lo millor demanar-li a un amic o al nostre proveïdor de sistemes d'informàtics que ens deixi un ordinador com el que teníem nosaltres, com el que tenim nosaltres, per poder fer una prova de recuperació de la còpia de seguretat. És a dir, si algú ens destrueix el disc i ens destrueix la informació, a veure quant de temps triguem nosaltres en recuperar les dades a partir de la còpia de seguretat i si realment la còpia de seguretat està ben feta i estem guardant tota la informació que necessitem per continuar treballant. I evitar que el que deia Josep, que es pugui interrompre la continuïtat del negoci perquè no som capaços de recuperar la informació vital per poder continuar oferint el servei que ens hem compromès amb els nostres clients. No? Llavors, hem de fer aquestes proves. Normalment trigarem un o dos dies, o sigui, no és molta feina. A les petites empreses inclús pot ser algunes hores, però és important fer aquestes coses. No? I això ho hem de preveure doncs, en aquests plans de continuïtat de negoci. Doncs, hem de demanar a algú que ens ajudi a veure què passaria si qualsevol tipus d'atac del que hem vist, doncs, què és el que passaria. No? I llavors, doncs, té aquests plans de recuperació, doncs, veure com funcionen, si realment podem tenir èxit fent aquests exercicis que us dèiem. No? Fins i tot no cal que els fem nosaltres, podem encarregar-li a algun expert, li dir, mira, aquesta és la còpia de seguretat, recupera-la, a veure què passa. No? I bueno, doncs, trigarà això un o dos dies, ens costarà el que sigui, el que ens vulgui cobrar, però pensem que això és com una assegurança de vida, que d'assegurança de vida al nostre negoci per comprovar que realment funciona. No? De mateixa manera que nosaltres fem revisions mèdiques del nostre cos un cop a l'any, pues aquests exercicis pues, també els hauríem de fer un cop a l'any per veure que el nostre negoci sigui saludable. Ja et passo la paraula una altra vegada, Josep. Gràcies, Manel. Doncs bé, anem arribant al final d'aquest passeig que hem fet, d'aquesta ruta turística. Em sembla que els bus turístics de Barcelona acaben a Plaça Catalunya, doncs tornem cap a Plaça Catalunya i parlem d'això que en diem la confiança. El vostre negoci treballa, portem tot el dia dient-ho, tota aquesta hora dient-ho, amb informació de clients i proveïdors. I en la mesura que protegim aquesta informació, doncs a més de protegir el nostre petit comerç, o mitjà, o gran, doncs els hem de protegir amb ells. Em sembla que això us ho he dit d'alguna manera. No? Llavors, la ciberseguretat, com us deia abans, també és un element fonamental per presentar l'empresa com a confiable. És a dir, us heu de mostrar que doneu confiança. És a dir, les persones entrem a les pàgines web a comprar i ho hem de veure molt clar per deixar-nos anar, perquè a més no totes són legals, etcètera. No? Doncs heu de donar aquesta confiança. No? Tenir llacunes en ciberseguretat, doncs no només per afectar el vostre negoci, doncs també potser els proveïdors i posa, ja, a part de posar al descobert les dades dels clients, com ens anem repetint. No? Per aquest motiu, ens agrada insistir molt en que això de la ciberseguretat ha d'anar lligat a la confiança. No? Tots els actors implicats s'han de sentir còmodes. L'empresa, els clients, els proveïdors, i si em permeteu un concepte que pot sonar més a màrqueting que a ciberseguretat, doncs la confiança és fidelització i la fidelització és creixement empresarial i de reputació. No són tonteries, és a dir, és així de clar. Per tant, heu de tenir clar aquests temes. No? Si em passes l'slide, mireu, un tema que hem posat aquí com a confiança, és el cas del phishing, que fins i tot han parlat els Mossos d'Esquadra i n'hem parlat sobre, en el món de l'empresa, com heu de vigilar. Les estafes telefòniques afecten sobretot a particulars. Tots heu rebut coses. Anècdota, perdoneu. Mentre estem fent aquest webinar, a mi m'ha entrat un SMS fraudulent al,
en el mòbil una cosa que diu que som del Banc de Bilbao i no sé què més, no tinc compte el Banc de Bilbao i és una pàgina web estranya, no? Vull dir que això és un no parar, eh? Vull dir, estàs parlant de ciberseguretat i estic rebent aquí fraus d'aquests. Doncs bé, les empreses també poden ser objectes d'aquestes coses, no? Per tant, la informació... Hola. Sí? Hola? S'ha colat una veu, eh? S'ha colat una veu. Tanqueu els micros, sisplau. La informació actualitzada i la formació del personal de l'empresa són la protecció més efectiva davant les estafes telefòniques i altres fraus digitals. Quan dic formació del personal, si teniu gent, jo, com que em dedico a la formació des de fa ja molts i molts anys, això que us estem explicant, i que ara us explicaré on trobareu més material, no ha de quedar només per vosaltres. Eh? Si teniu gent amb vosaltres, tot això ho heu d'exportar, diguéssim. És a dir, tota l'empresa, l'ecosistema és tot el vostre negoci. Tothom ha d'estar ben format amb aquests temes. Que només ho sapigueu vosaltres, no anem enlloc. Eh? Per tant, ha de servir per això. No? Modalitats de vici n'hi ha moltes. I ara no tenim temps, tot i que portem el temps ben ajustadet, però hi ha algunes preguntes i les volem donar resposta. Bé, hi ha el que se'n diu a la suplantació d'un directiu de l'empresa. Què fan aquesta gent? Doncs els directius suplanten la identitat d'un dirigent, suplanten la identitat d'un dirigent empresarial que per telèfon o per correu electrònic demana als responsables de serveis, jo que sé, d'administració o de comptabilitat, que efectuïn transferències d'un compte bancari diferent dels de l'empresa, en ocasions localitzats. Tu truca algú, et penses que és el jefe i li fas cas, no? Home, és greu, no? Això té una incidència, es parla que un 0,7% del total d'estafes en el còmput global del cos que es parlen els Mossos d'Esquadra venen per aquí. Un altre cas és el que en diem a la falsa trucada del banc, per exemple, no? Els estafadors truquen i es fan passar per treballadors del banc amb l'excusa d'un error en un cobrament, demanen les dades bancàries per esmenar l'error, un cop les obtenen, les utilitzen per efectuar transferències o compres amb els fons del compte. No? Aquest tipus d'engany pot produir-se també a través d'un correu electrònic, requereix una trucada d'anul·lació de transaccions errònies, totes aquestes coses, vigileu, que ara ens ve Nadal, i els Fridays, i els Black Fridays, etc. i vigileu. No? Es calcula que entre març i juny del 2022 es van detectar gairebé 350.000 correus electrònics en els quals es demanava a les víctimes que truquessin el fals número telefònic d'un banc per cancel·lar una transacció. No? Compte i vigileu. Jo fa molt temps que dic que les trucades telefòniques, no, i em sap molt greu el que es dediquen al telemàrqueting, però no ens en podem refiar gens perquè és que no saps qui te l'està colant per totes bandes. Per tant, esteu molt atents. I ara sí, Manel, torno a la paraula. Moltes gràcies, Josep. Bé, llavors, la confiança. Confiança, no només hem de transmetre a nosaltres confiança, sinó que a més hem de percebre confiança dels nostres proveïdors i sistemes, no? Proveïdors de serveis i de productes. Aquesta transmissió de confiança, per una banda, és el que comentava el Josep, no? Per una banda, doncs, nosaltres hem de transmetre als usuaris que complirem amb la llei, que protegirem les seves dades personals si els en demanem, i per tant, doncs, això és una cosa important a tenir en compte. També hem de aquesta confiança de que quan vulguin comprar la nostra web, doncs que la web estarà disponible, que podran trobar informació, els productes que tenim als nostres comerços, per conèixer si li val la pena acostar-se-hi o no. I també pues, mirar que el contingut que hi hagi sigui correcte, no? Que sigui correcte i que es correspongui amb la realitat del que estem oferint nosaltres i que podem lliurar als nostres clients, no? Que comentava abans de l'ecosurfing. I després hi ha una altra cosa que és el tema dels mitjans de pagament, no? Nosaltres, per una banda, oferim, sobretot en aquestes campanyes internacionals, a les empreses europees hem de complir amb el servei de... Utilitzarem punts terminals d'apuntament de virtuals que corresponen a entitats financeres espanyoles en la majoria de casos o en qualsevol cas europees que s'han d'ajustar als serveis de la directiva de serveis de pagament
la segona directiva que s'ha generat al Banc Central Europeu i que garanteix que s'està utilitzant aquest sistema de doble factor d'autenticació per contrastar que realment els pagaments que faran els nostres clients estan adequadament validats. No? Llavors, per altra banda, el que dèiem, la confiança amb els proveïdors, hem de procurar que aquests proveïdors tinguin mesures de protecció perquè a vegades els atacaran amb ells i a través d'atacar-los amb ells aconseguiran entrar al nostre sistema. Per exemple, la setmana passada van atacar el punt d'accés a la xarxa del Consell General del Poder Judicial i a través seu han aconseguit entrar al departament a la web de l'Agència Tributària. No sé que estiguin exactament uns proveïdors dels altres, però a través de l'un han entrat amb els altres. Per tant, hem de procurar, i llavors el que comentava el Josep, els atacs de phishing i tal també poden ser a través de nostres, suplantant els nostres proveïdors i un altre tipus d'atac que comentava ell fa un moment així de passada, pues, que suplantin el proveïdor, en diguin que li paguem amb un número de compte corrent que no és el seu, i llavors doncs, tenim un problema perquè li hem pagat amb un que no és el proveïdor no ha cobrat el pagament dels productes que ens han lliurat i pot tenir un problema econòmic important. No? I sobretot, una altra última cosa és que, el que us comentava abans, no? Tenir alguna empresa que ens pugui ajudar en el cas que hi hagi algun problema. No esperar que hi hagi el problema per buscar a la guia telefònica a veure qui ens pot ajudar a resoldre el problema. Tenir-ho pactat prèviament i llavors tenir un petit contracte de suport que puguin ser 10 hores a l'any de suport perquè ens ajudi a fer aquests simulacres que comentava abans i que en el cas que hi hagi un problema seriós pues, ens podran ajudar a resoldre'l sense tenir que esperar massa temps. L'altra cosa que tenim que hem de tenir en compte és aquestes petites recomanacions. No? Per una banda, pues, sempre estar vigilant que la informació que té la nostra web és la informació correcta, no? Que ningú l'ha modificat, que les finestres de recollida de dades doncs estan recollint realment la informació que nosaltres volem i que aquesta informació no modificarà el contingut de les nostres bases de dades, per tant, que la tenim filtrada. Per tant, aquestes dades recollides no malmetran la nostra base de dades i per altra banda, tampoc ens podran robar o modificar la informació que tenim allà, el que dèiem abans, que algú pugui modificar els preus dels productes o la descripció dels mateixos. També hem de mirar que la nostra, bueno, tenir missatges a la web dient que respectem la legislació i efectivament respectar-la, tal com demana la llei. I també hem de procurar demanar el mínim d'informació de dades personals necessaris pels serveis que hem de subministrar. No? Si no és imprescindible, doncs no demanem el número de telèfon mòbil, no? O no demanem, o demanem el telèfon mòbil o el correu electrònic per una de les dues coses. No? I per tant, doncs, intentar minimitzar la informació que tenim perquè si tenim un problema, com menys informació tinguem dels nostres clients, doncs menys problema tindrem. No? I hi ha una altra cosa, doncs, també esborrar la informació quan ja s'hagi servit el temps de possibles reclamacions. I finalment, uns consells per concloure. Conèixer la teva empresa és el primer, sobretot la infraestructura, saber com funciona, quins dispositius tenim, quins equips es poden malmetre, qui té recanvis d'aquests equips, etcètera. No? La formació de tots els treballadors perquè ningú pugui caure en algun engany d'aquests que comentàvem. Les contrasenyes també ho hem comentat. El doble factor d'autenticació també l'hem tingut perquè no ens puguin robar els comptes de les xarxes socials o les pròpies de la nostra organització. També hem recomanat tenir un sistema d'antivirus modern per protegir-nos no només del programa maliciós conegut, sinó també del nou. Tenir en compte el programari gratuït perquè els programaris gratuïts, en realitat, el preu són les nostres dades i, per tant, doncs, heu de tenir en compte que no ens puguin fer
no es pugui robar informació perquè ens hem volgut estalviar 10 euros d'una quota d'un programari malició. Les còpies de seguretat, tenir-les, ja les hem comentat, ben controlades i verificades. Controlar que tots els dispositius amb els que treballem el personal, quan està fora de l'empresa, doncs, si es perden, es puguin recuperar les dades i ningú les pugui robar. Denunciar a la policia i, finalment, tenir en compte que la seguretat no s'acaba dintre del recinte de la nostra empresa, sinó que, a banda dels dispositius que puguin estar fora del nostre entorn, també tenim informació al núvol, tenim informació als proveïdors i, per suposat, als treballadors. I ara, Josep, si passes tu les últimes recomanacions que comentaves al principi. Sí, us faig quatre recomanacions i si teniu alguna pregunta més, ja en tenim algunes, les hi donarem resposta quan acabi. Mireu, com us he dit al principi, això ha estat una passejada, això ha estat un tomb per anar-vos introduint amb 5 canvis que pensem molt interessants que es poden desenvolupar molt. Només cada un d'ells podríem estar 3-4 hores xerrant. Jo des d'una vessant més marketingianes i molt pures, i el Manel si es posa tècnic, no en sortiríem d'aquí. Per això és perquè hi entreu. Però d'hora també perquè tingueu clar que vosaltres, doncs, si aquest no és el vostre camp, el de la ciberseguretat, doncs busqueu subministradors que us ho facin, com altres coses. És a dir, vosaltres teniu un gestor, la majoria, que us fa nòmines o que us porta la comptabilitat, els IVAs, doncs això és exactament el mateix. Si us sou grans aficionats de sòs o informàtics i els agrada, endavant. Si no, busqueu ajuda, que n'hi ha moltíssima. Ho dic bàsicament perquè no hem pogut parlar de tot. Estava llegint un comentari al xat d'en Jordi que ens diu que, bueno, que ens diu que està molt bé, gràcies, i ens felicita. Però diu que parleu del tipus de virus, de tal tecnologia o dels temes encriptats, tot. Hi ha molta cosa, ara us explicaré. No podem parlar de tot, però evidentment ja ho pressuposem. Us hem fet una mena d'embolcall, una entrada a aquest tema. D'acord? Gràcies per l'aportació, però clar, no tenim temps de dedicar-nos només a parlar de totes les coses. D'acord? Mireu, la pàgina web internetsegura.cat/empresa, que és aquesta que veieu aquí, aquí, per exemple, hi podeu accedir, internetsegura.cat/empresa, ja ho hauríeu d'estar apuntant, i si no, feu una foto en aquesta imatge, internetsegura.cat/empresa, aquí heu d'entrar i l'heu de posar els preferits, així de clar us ho dic, perquè, insisteixo, no ha de ser només per vosaltres, sinó també per la vostra gent, d'acord? Llavors, teniu moltes opcions. Una és aquesta, avaluat, saber si el teu negoci està segur. I és un passeig també molt breu i us van fent una sèrie de preguntes i podeu veure si realment teniu el negoci més o menys endreçat o no. O dius, no tenim res aquí, ens hem de posar les piles, d'acord? Aquí teniu això. Si em passeu la diapositiva. Manel, sisplau. Vale. Teniu microcursos. Mireu, aquests són els 5 canvis que hem parlat, doncs, de programari maliciós, d'informació, de dispositius, de còpies de seguretat, de confiança, etcètera, etcètera. Tot això són uns microcursos que estan molt bé, els podeu fer amb el mòbil, els teniu també aquí a internetsegura.cat, empresa, és una pàgina web molt clara, molt neta, no us perdreu gens, amb tot de pestanyetes. Això ho podeu fer a l'ordinador, al mòbil, asseguts a casa. Us recomano que els que tingueu treballadors els hi feu fer i aneu aprenent cosetes, aneu aprenent moltes cosetes. És a dir, no us hem deixat sols, us hem explicat això, però aquí teniu, a més l'estem actualitzant constantment. Teniu articles constants actualitzats, webinars que es fan aquí i allà, xerrades que pot fer qualsevol persona de l'Agència de Ciberseguretat, us anem informant. Per això dic, això ha d'estar als preferits, i ha de formar part d'aquest ecosistema que parlàvem. Tenim més diapositives? Va, hi ha un delight, eh? Jo demano... Aquí, gràcies. Els informes de tendències, molt interessant. Us convidem a llegir i a difondre'ls. Això està a la pàgina, també apunteu-vos a la ciberseguretat.gencat.cat. Aquí són informes trimestrals i articles d'opinió de l'agència. I veieu què passa al món i que passen moltes coses i que, per tant, no ens hem d'espantar, com diu sempre algun company meu, no hem d'entrar en paranoies, però heu de vigilar. I llavors això és molt interessant. Si no els enteneu, aquests informes, tot i que són força clars, però a vegades són més complexes o molt tècnics, doncs si teniu informàtics a casa, doncs perfectes. I si no, doncs això, per tot, ho podeu passar i informar al vostre subministrador d'aquests serveis. Però és important que esteu al cas d'aquestes coses. Dona aquests serveis i caram, ens n'hem d'aprofitar, que som una mica tots, com deia, no? No sé si en queda alguna.
I ja està. Anem a Manel, sí, si em connectes. Anem a les preguntes. M'han de passar per aquí, sí, per aquí preguntes. Si voleu anar fent, perquè hem anat molt bé de temps. Mira, la primera pregunta que ens fan, d'en Joaquim García, diu si ens pot entrar un ransomware llegint un codi QR. Bona aquesta. Bé, en realitat, sí. Malauradament, clar, amb un codi QR, en realitat, nosaltres anem a una pàgina web i si aquesta pàgina web està compromesa, doncs ens podria comprometre el navegador i a través del navegador pues, accedir, si tenim el JavaScript activat, doncs podria executar algun codi maliciós en el nostre ordinador. Espera que n'hi ha més. Me les van passant. Fantàstic. Aquí. Ah, sí. Àngels Galvez. Diu, com podem fer saber el tema de la reputació? Com podem fer, no acabo d'entendre, no sé si tu l'entens, Manel, com podem fer saber la reputació? Suposo que vol dir com ens podem vendre. No sé exactament, no acabo d'entendre la pregunta. Bueno, jo interpreto que a veure, la reputació que tenim nosaltres a la xarxa, no? Llavors, clar, per una banda, bueno, el bàsic és respondre als missatges que ens arriben directament a través de les xarxes socials, a través de Facebook o Instagram o directament a través de la web, si nosaltres demanem opinió als nostres clients, o sigui, saber què opinen de nosaltres i si fan algun comentari negatiu, doncs mirar si realment té sentit aquell comentari i fer una resposta. Els exemples que ha explicat el Josep són molt clars en aquest sentit. Però l'altra cosa és saber el que es diu de nosaltres fora del lloc que nosaltres controlem. Si, per exemple, doncs, no sé, Google té i altres plataformes, doncs tenen foros on la gent pot comentar sobre puntuar els comerços o les empreses que la gent utilitza, no? I llavors, doncs, també hem de mirar a veure què opinen de nosaltres, no? I quan la gent puntua malament, doncs, si posen algun comentari, doncs anar-ho a buscar. O sigui, tenir cura de fer seguiment del que s'està dient de nosaltres en altres foros que no són els dels nostres perfils directament, no? I després l'altra tercera cosa que s'ha de fer és mirar si buscar el nom de la nostra empresa i veure què se'n diu de la nostra empresa en les xarxes, no només els foros que són coneguts, com deia abans, doncs, no sé, Google o que siguin, no? Sinó també doncs mirar que no hi hagi algú que ens estigui suplant, que hagi creat algun perfil fals estimulant que som nosaltres i que ens estigui suplantant la identitat amb altres sistemes, no? Això a vegades passa no només creant un perfil, si nosaltres som comerçdelbarri.cat, doncs potser algú crea comerçdelbarri.com i llavors doncs suplanta d'aquesta manera, no? Llavors aquestes coses les he de tenir en compte de tant en tant, doncs, intentar comprar el vostre domini i veure la gent que ven els dominis, quins us ofereix que estan lliures i quins us diu que estan ocupats. I, per tant, saber si només estan ocupats els vostres. Molt bé. A veure, tenim una altra. Diu, amb l'Helena Carrasco, quan ens pregunta, diu, amb les subvencions del kit digital, diu, també inclou la ciberseguretat. Diu, quines accions podríem contractar? Bé, doncs, clar, molt bona pregunta. Perquè se suposa que nosaltres també hauríem d'estar oferint aquest servei, no? Bueno, el més... el kit digital són serveis bàsics, eh? Podem demanar ajuda perquè, en realitat, i amb el preu que es pot demanar, que són del voltant dels 10.000 euros, això dona per definir un pla de continuïtat de negoci o un pla de recuperació de desastres, no? I fer algun exercici, com deia abans, de recuperació. Llavors, aquests plans de continuïtat, moltes vegades, si no està fet, implica doncs, fer una anàlisi de riscos, veure realment quins són les dades o els sistemes
importants per a la nostra empresa, si estan ben protegits, el que deia abans, si tenim separada la xarxa de comptabilitat de la xarxa de caixes, de botigues que estan connectades, o la web que està connectada a l'exterior, o servei de correu electrònic, o sigui, algú que ens ajudi a endreçar una mica tot el nostre sistema, veure com ens poden atacar i si realment estem protegits d'acord amb els estàndards que hi ha, no? I llavors, pues, bueno, si això ja ho tenim fet, pues, també mirar de fer les pràctiques aquestes que dèiem, definir els plans de continuïtat, els procediments de recuperació i practicar una mica. Jo crec que amb això faríem, no? I si ja tenim un altre nivell i estem més avançats, doncs llavors ja podem demanar sistemes pues, de detecció d'atacs o de detecció d'intrusions o de robatoris, sí. Sistemes que ens permetin integrar tots els diferents sensors que podem tenir en les nostres xarxes per detectar aquests comportaments anormals en diferents dispositius i integrar-los tots per tenir una visió més global de tots els punts per als quals ens podrien estar atacant. Gràcies, Manel. La Yolanda, aquesta és bona, diu, com podem saber si les nostres dades estan al dark web? Diu, si es pot saber. Bueno, jo diria que no. Potser que contesti el Manel, perquè jo faria una contesta amb tot humor. Més val no saber aquestes coses a vegades. Si les nostres què, perdona? Si les nostres dades estan a la dark web. Diu, com ho podem saber? Bueno, hi ha una web que es diu Have I Been Pwned, que aquesta... Si nosaltres posem el nostre identificador, ens podrà dir si aquest identificador d'usuari, el nostre correu electrònic, el nostre número de telèfon, doncs forma part dels robatoris que s'han produït en alguns llocs. Eh? Aquesta gent no es dediquen, doncs, bueno, demanar prestat dades, les dades que s'han robat a la web i llavors les publiquen. Ells confien que la majoria de gent no ho consulta i, per tant, segueixen fent... Encara que ens ho diguin, diguem, la probabilitat de pèrdua de capacitat d'atacar dels malfactors disminueix molt poc, no? Però aquesta és una bona estratègia, no? I si no, mireu les eines de OSINT, Open Source Information o Open Source Internet, que aquestes permeten ja més eines, eh? però aquesta és una bona eina que recomanem que tothom, doncs, de tant en quant, cada 2 o 3 mesos, miri a veure si el seu usuari ha estat robat en algun lloc. Hi ha 4 preguntes ara. Faig aquestes 4 i ho deixaríem aquí, a no ser que digueu que endavant, que no teniu feina, i nosaltres encantats de donar resposta. Aquesta també és curiosa. Primer que vaig per l'altre, que sí, no? Diu, és perillós desar les contrasenyes dels dispositius? Sí que ho és, però Manel ho explicarà més bé. Sí, de fet, nosaltres no ho recomanem. El que sí recomanem, en canvi, és utilitzar un gestor de contrasenyes. Un gestor de contrasenyes independent que tenim garanties que estan xifrades i, a més, idealment, que puguem tenir no només desades en el dispositiu, perquè si les desem en el dispositiu i ens el roben, perdem totes les contrasenyes. Per tant, és millor tenir-ho amb un gestor de contrasenyes podem tenir fàcilment una còpia al núvol o amb altres dispositius nostres i d'aquesta manera garantir que en cas de que perdem el dispositiu podrem continuar accedent a tots els serveis i a més que no tenim la garantia de que aquest gestor de contrasenyes, les contrasenyes estan xifrades i que només amb la nostra contrasenya mestra hi podrem accedir directament, no? Recomanem el Bitwarden i després hi ha un altre, KeePass, són els dos que en principi estem recomanant. Però n'hi ha més, eh? N'hi ha molts, efectivament. Vaig a fer un parell més.
L'Helena ens pregunta, diu, els ordinadors contractem antivirus, però no el mòbil. Diu, és segur el que ve d'origen? Dels mòbils. Bueno, depèn del fabricant de mòbil. Eh? Hi ha fabricants de mòbil i també depèn de, a vegades, el comprem i no tots els mòbils venen amb antivirus. Hi ha alguns que, bueno, s'hauria de mirar, però hi ha alguns fabricants de dispositius mòbils que te l'ofereixen efectivament amb un antivirus comercial, Norton o qualsevol altra marca, i són antivirus comercials que són ben segurs. Per tant, jo crec que és una bona pregunta perquè realment molta gent no té antivirus en el dispositiu mòbil i, per tant, doncs, algú pot instal·lar algun programa maliciós que li espiï, no? Pues que li robi les contrasenyes quan es tecleja o fins i tot que pugui estar escoltant el que diu per enviar-li publicitat, diguem, maliciosa, en el sentit de que és una publicitat dirigida a el que nosaltres hem demostrat que ens pot interessar. De fet, l'última, que veig que l'han posat en el xat, que ens diu la deixa sota el qual, no sé si la veus, Manel, diu, és el que jo he explicat al cas de Movistar i d'Orange, que el proveïdor de telefonia a internet ha tingut un incident de seguretat, diu, me llegó un aviso de que su información quedó expuesta, una parte, indican que el incidente ha sido notificado a la agencia de protección de datos, etcétera, etcétera, y que han pres les mesures, efectivament, jo he explicat, jo també em vaig ser afectat, i me pregunta si mi router ha podido verse comprometido, diu, tengo mi propia contraseña en el mismo. O sigui, suposo que no estava preguntant sobre la contraseña de la wifi, sinó del propi router. Ho entens així? Sí. La veritat és que no he seguit molt a prop aquest atac, no? però en principi diguem que l'important, les dues coses són importants. És important protegir la contrasenya de la wifi perquè ningú ens la pugui utilitzar i pugui entrar al nostre ordinador. El que comentava jo abans, no? Si entren dintre de la xarxa de wifi, doncs podrien fàcilment comprometre altres dispositius que estan connectats a la mateixa xarxa. Però si algú pot entrar com a administrador al nostre router, llavors poden fer el que vulguin. Poden redreçar-nos directament a pàgines malicioses perquè canvien el DNS i llavors fan que quan teclegem bankx.es o .com o .cat, doncs ens envia a Banky Y, que és una pàgina falsa, i ens suplanta la identitat. No? En realitat, les hauríem d'intentar canviar les dues. Tant router com wifi. Jo confesso que he canviat el wifi només i no he canviat la del router, en el meu cas, que va ser Movistar. Vaig a fer l'última, perquè veig que encara som molta gent, però ja no us volem esgotar, l'última, que l'ha fet, deixa'm veure, el Jordi Montagut, el Jordi Vilagut, que primer, que ell preguntava com s'entén que hi hagi pàgines d'organismes públics, sobretot el govern d'Espanya, moltes, que no siguin segures. No? I, de fet, n'acabo de trobar una que continua sent no segura, el Consejo Superior de Deportes. Fins a quin punt és arriscat estar consultant aquestes pàgines? Suposo que estem al tema dels certificats, no, Manel, a vegades? Sí. Ah, sí, pel tema dels certificats electrònics, en realitat aquestes pàgines, diguem, públiques, el Consejo Superior de Deporte, doncs, evidentment, és com un departament nostre de la Generalitat que pot estar afectat. La veritat és que és veritat que és una mica incomprensible, perquè Centro Criptológico Nacional, té un CERT, un equip de resposta a incidents, i hi ha INCIBE, al qual poden demanar. INCIBE ofereix servei a vosaltres, el centre que va al 0, no sé si és el 07 o el 017, que és un servei, digues? 017, em sembla que sí. El 017, sí. Que podeu demanar ajuda
quan teniu un incident i ells us orientaran. És un servei que funciona molt bé, l'utilitza molt poca gent perquè no el coneixen i dona servei a petites i mitjanes empreses per ajudar-los a resoldre els incidents. No? Bueno, aquesta gent el que passa és que tenen molt poc interès, no? I desgraciadament, encara que el CCNCERT doncs estan molt al damunt, però estan més al damunt dels propis departaments del govern o les comunitats autònomes o les infraestructures crítiques, però el que són aquests satèl·lits, pues, potser no s'hi fixen i llavors no els hi diuen res. Molt bé. Espero, Jordi, que t'hagi més o menys convençut. Escolteu, ha hagut moltes preguntes, estem molt contents, perquè a vegades no sempre ens passa. Bon quòrum, bones preguntes, espero que us hagi agradat. Ho tancaríem aquí. Si vols, si em deixes un moment, ja que... Bueno, ens hem, com diuen els periodistes, professor, un minut, perquè si no... No, el que comentaves que podria ser que ho comentés per al tema del certificat de la pàgina web, us volia comentar que heu de tenir en compte que si utilitzeu un certificat gratuït de pàgina web com del Let's Encrypt, això en realitat permet que els navegadors no llencin l'alarma quan algú us visita dient aquesta pàgina no és segura perquè no és HTTPS, però en realitat no garanteix la vostra identitat, perquè us heu pogut donar d'alta gratis i ningú ha validat la vostra identitat. Per tant, doncs, jo us recomanaria que intentéssiu buscar algun proveïdor de cambres de comerç, per exemple, ofereix un certificat de pàgina web que ja comproven la identitat de l'empresa i llavors això fa que els usuaris, quan visiten la pàgina web, sàpiguen que realment és una pàgina autèntica. No? El que dèieu abans de les perfils, doncs també els perfils, si s'ha comprovat la identitat, ofereix unes garanties als usuaris de que no és un perfil fals. Yeah. Molt bé, deixem-ho aquí perquè veig que ja portem gairebé una hora i mitja. Gràcies, moltíssimes gràcies. Si algunes respostes no queden i aneu fent preguntes, ens podeu consultar, ho podeu passar a la FECAM, ens ho passaran i us donarem resposta des de l'agència, només faltaria. A part de que a la pàgina web que us estem explicant hi ha mil respostes i podeu fer totes les preguntes que voleu, us donarem respostes, però el temps a vegades és el que és, no us volem esgotar. No sé si vol tancar l'acte, si és l'Agnès Rossinyol. No hi és. Doncs Olga, si vols tancar tu, nosaltres donar les gràcies per convidar-nos i fins la propera. Perfecte, superinteressant, tant Manel com Josep, de veritat que us volem donar les gràcies perquè ha estat un passeig molt, molt interessant. És un tema que donaria moltíssimes hores per parlar, ja ho heu deixat ben clar, però el que volíem sobretot era crear consciència de la importància d'un entorn digital segur tant a la vida personal com a la professional. I crec que ho heu deixat ben palès, que és molt, molt important. Simplement recordar un altre cop que teniu eines necessàries. Si necessiteu més informació, tant l'Agència de Ciberseguretat de Catalunya com el propi Consorci de Comerç, us donem les eines que necessiteu. Pregunteu o per web o per telèfon el que necessiteu, que aquí estem. Doncs res més, moltes gràcies a tots per la vostra assistència. I fins la propera. Moltes gràcies a vosaltres per l'oportunitat d'ajudar tanta gent. Molt bé. Adéu. Les preguntes d'aquí. Perfecte. Gràcies. Adéu. Adéu, adéu.